6.645 és el número de trucades que es van fer des de la Garrotxa durant 2017 al número 112, al telèfon d'emergències. Unes trucades que en la majoria de casos demanaven assistència sanitària i assumptes relacionats amb la seguretat. Més de la meitat van fer-se des d'Olot, mentre que de Vall d'en Bas n'hi va haver prop de 500 i a Besalú se'n van registrar 345. Aquestes dades signifiquen un increment d'un 11,2% respecte a les atencions del 2016, que van ser 5.974. Un increment que demostra el bon coneixement que tenen els ciutadans d'aquest servei, tal com hem pogut comprovar al carrer. Sí, ja sé que és el 112, és per urgències, però gràcies a Déu no l'he hagut d'utilitzar mai. El 112 l'he utilitzat una vegada per emergències, per la meva mare, i va ser molt ràpid i efectiu. És important tenir-lo present, però tinc la sort de no haver-lo utilitzat mai. És el número d'emergències que hem de tenir present tots en cada moment de la vida. No l'he utilitzat mai, però sé per lo que serveix. A nivell garrotxí també hi va haver un augment de les trucades al 112. Les dades de Protecció Civil de la Generalitat comptabilitzen un increment d'un 8,6% en aquesta zona, més de 10.000 trucades més que l'any 2016. A nivell català es van atendre més de 2.500.000 trucades, de les quals més de la meitat van ser operatius, que significa que van ser generades per una emergència i que van activar algun tipus de recurs operatiu. 365 dies l'any en més de 50.